tallista y siempre compraba lo que más. Cosas marcas, ¿eh? Bueno, al principio la hora la tallista. Sí, sí. Doncs avui te'l regal i l'últim com intentat de què dona. I és carinyo, no fas il·lusions. Compra-te'l tu. No, perquè jo no tinc pasta. I a mi això de ninòvio... No. No. No, què? Pues que ni em va ni em ve. Però tu ja tens una de parella, eh? Ah, sí? Sí, l'ordinador. A mi una te regales a tu. Ah, sí? I com ho saps? Ja sí? No, li he dit jo, ja sí tot, contents. Doncs he vist anar a conèixer com el Cristian, ja perquè no va explicar que diu speed dating. Bueno, pues això. Allà estem que conèixer algun xurri guapetón. Xurros, voleu xurros? La meva mare n'ha fet un de boníssim. Ai, no, nena, que portem massa treixos. Vull dir, no m'agrada. Jo tinc que morir. I jo? Vale. Mama! Mama! No em sent. Segur que està mirant un altre cop amb un sombarretes. És veritat, que avui ja no tinc capítol. Oh, tu veus allò? Si tothom ho veu. Mira que ets ara, eh? Si el primer carrera està com un cel. El tio aquest tan solet mucho. Clar, pues això. Demà vas a l'espíritu. Però com funciona? Mira, tot està ple de taules i cada 5 minuts passa un diferent per parlar. Què penses, Jules? Home, és una bona manera de conèixer gent de forma ràpida. A més, saps amb qui parles, no com el Messenger. Adjudicat, demà vas a l'espíritu dating. Guai. No, Cris, la Ruth. Aquí teniu el xurros, nens. El que vol dir que supera per molt de la resta de la humanitat. Com t'he dit abans, és molt important avançar perquè la humanitat pugui evolucionar. I em fa molt de temps que els humans estem encercats. I com que no puc divertir-me, ja trobo alguna manera que tingui algun temps intel·lectual, ja que no crec que pregunto. Ja que m'he jugat, puc descartar manelles més ràpidament, passant el temps estrictament necessari amb elles. Així que, ja saps, si no tens algun conscient intel·lectual, no tens un temps. Per mi, l'aspecte és un factor predominant en la parella. I tampoc és una cosa que els humans corrents anomeneu amor. Escolta, estic aquí. Què fas? On has anat aquí a la cançó? Doncs parlar. Tu què vols? Molt bé, és mica bé. El que vull és una noia amb la que compartir tots els drets socials. I les comunitats del concert de Magdalena. Una noia que no es parli inglès com ningú. Una noia que s'ha Estàs bé? Sí! És que el seguiment de les facilitats. Yo me llamo... ¿Qué responsable de la ministra del partido de televisión? Que porque quiero tener novia, no, mira, esto no va así. Si vosotros la que me queréis a mí. Mira, aparte de modelo y actor. Seguro que me recordás por Emoa, Padre Sí. ¿Y cómo? Ya.
de Ricardo? Doncs era un lloc amb cadires, taules... Quan ho ves entrar, no has sentit que ho ha fet el Michael Somni? Bueno, més o menys. Al principi creia que no trobaria ningú, però després vaig trobar un tio guapo, atell i a més famós, i em va convidar a sopar a casa seva. Com? Explica. Doncs això, es diu Ricardo i el seu pare no va anar com esperava. Ja ho sé, has descobert que el pare de nit es transforma i es diu Ricardo. No, el que va passar va ser... Perdona, no recordaba que le había dado el día libre al presidente, Marcela. Oh, ¿qué pasa? ¿Qué? Es que pensé, Ricardo, Marcela lleva 18 años en vacaciones, pero un día todo lo que se dice ella. Gracias. Aguarda, ahora vuelvo. Aquí tiene un poco de pico, pero Marcela, boluda. Pero no te hayas ensupado en la pilota. ¿Tú estás? ¿Tienes que te pienso?